Aquests dos bes surten d'aquest nou límit de 225.000 euros. El procés, com dèiem, ja està en marxa i Marco podria viatjar demà a Girona com a jugador del primer equip a tots els efectes. L'intenció és que, solucionat el tema Marco, Kassim passi també a tenir fitxa del primer equip. El cas de central és més complicat, perquè en els 23.000 euros de fitxa s'han d'afegir també els euros que suposin o que venguin de l'augment de sou corresponent en Kassim. Recordem que el salari mínim a segona divisió són 62.000 euros per temporada.